Avui, per primera vegada, CaixaBank ha convocat els seus accionistes per una junta fora de Catalunya. Ha estat a València, on té la seu des de l'octubre. Els gestors de CaixaBank han defensat la decisió del trasllat, que ha estat ratificada per una amplíssima majoria. A l'auditori, amb una assistència escassa, també s'hi ha sentit alguna veu crítica amb aquest canvi. El canvi de seu hi obligava i avui els accionistes de CaixaBank han fet la junta a València i per això hi ha hagut menys accionistes. Molts han preferit delegar el vot i seguir-ho per internet. De fet, havien de facultar i aprovar el canvi de seu fet pel Consell d'Administració, un tràmit que a l'octubre van poder evitar gràcies a la llei feta amb urgència pel govern espanyol i amb un auditori amb poca assistència als directius han volgut fer una picada d'ull. M'agradaria dirigir-vos unes poques paraules en el meu encara millorable valencià. Però ni això ni els beneficis rècord obtinguts l'any passat els han estalviat algunes crítiques, tot i que també han rebut elogis. Soc partidari que, almenys de moment, es canvi la seu social. Una decisión tan importante como esta tenía que haber pasado necesariamente por la consulta vinculante en la Junta de Accionistas. A banda dels aspectes legals, encara és hora que l'entitat doni explicacions transparents i detallades de les raons del canvi de seu. I la resposta de l'entitat no s'ha mogut de la ja expressada en públic altres vegades. Lo primero son los accionistas, los clientes y los empleados. En todo momento se tiene que preservar y garantizar la seguridad jurídica, la continuidad de negocio y el acceso a la liquidez del Banco Central Europeo. El canvi de seu ha estat aprovat per un 99% dels accionistes. I en aquesta junta hi han assistit menys accionistes minoritaris, menys directius de l'entitat, menys convidats i cap representant de les institucions valencianes. Ana Ferrero, TV3, València.